estás acabando la residencia de pediatría, en Salud Sant Joan Reus Baix Camp tenemos una oferta laboral que seguramente te podrá interesar. Somos un hospital universitario muy dinámico, tenemos una cobertura de ingreso hospitalario en todas las áreas de conocimiento de la pediatría, tanto en niños escolares como adolescentes o lactantes. Contamos con una UCI neonatal de alta generación, tenemos un servicio de urgencias muy bien estructurado y damos cobertura a la policlínica de especialidades, a las principales subespecialidades pediátricas, de tal forma que las salidas profesionales desde el punto de vista asistencial pediátrico cubren todo el ámbito y toda la esfera asistencial. Es una tradición de nuestra entidad una gran integración con la atención primaria, de tal forma que podemos integrar profesionales de atención primaria pediátricos dentro de la actividad asistencial del hospital, tanto con una actividad mixta simplemente como atención continuada, como una integración más intensa desarrollando una subespecialidad pediátrica o colaborando con el servicio de urgencias hospitalario. Si además estás interesado en la investigación, contamos con una unidad de investigación acreditada por la Generalitat en el ámbito de la nutrición y el metabolismo, con gran proyección internacional, que te podrá servir tanto para complementar tu formación en otros ámbitos de la especialidad médica, como para realizar tu tesis doctoral. Tenemos amplia presencia en los congresos nacionales de las diferentes subespecialidades y una gran tradición docente en formación continuada, con cursos estructurados que llevamos desarrollando en los últimos 20 años y que tienen una gran penetrancia a nivel de Cataluña, incluso a nivel de todo el territorio español. Si estás, por tanto, pensando en una buena salida profesional, no lo dudes, este és tu sitio. D'altra banda, a nivell d'atenció primària, la nostra entitat té 5 àrees bàsiques. Totes pertanyen a l'àrea de Baix Camp, però tenim unes que són d'entorns més rurals i d'altres més urbanes, que inclús tenen disponibilitat de servei de radiologia d'urgència i d'opció de fer analítiques via urgent. Actualment, si estàs buscant un contracte mixte, aquesta és la teva entitat, perquè aquí donem l'opció de combinar l'atenció hospitalària amb atenció als centres d'atenció primària. Què vol dir això? Que ho fem de tal manera que les sortides de guàrdia no es veguin perjudicades i que tu, alhora, tinguis el teu cupo propi de pacients per poder fer un abordatge correcte, biopsicosocial, tant dels pacients com de les famílies. Aquest nou model el que busca és millorar la integració assistencial entre l'hospital i els centres d'atenció primària. I, a més, has de saber que els centres d'atenció primària de la nostra entitat promou molt l'activitat comunitària poblacional, així com també reunions amb diferents especialitats. Reunions amb CESMIG, el Centre de Salut Infantojuvenil, Psicologia i Psiquiatria, però també altres reunions com pot ser la des del CDIA per parlar de pacients en comú, com l'activitat amb treball social. Hi ha una alta promoció també tant de formació interdisciplinar junta amb l'hospital, conjuntament, i també per part dels 5 centres d'atenció primària. Inclús tenim en actiu activitat formativa de pediatria junt amb infermeria pediàtrica per millorar la cohesió entre els diferents equips. Si estàs interessat, trobaràs més informació a la pàgina web de l'entitat salutsantjoan.cat. T'esperem!